amb la col·laboració de la Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología, Ministerio de Ciencia, Innovación y Universidades. Repensar, capacitar, col·laborar i així transformar. Perquè si infants i ciència poden ser llavor de canvi, un camí plegats fa albirar grans possibilitats. Aquest és el focus de CCSB30, Ciència Ciutadana i Sostenibilitat en el Territori de la B30, un projecte de recerca i divulgació científica. L'objectiu? Conscienciar sobre els impactes de l'ús de l'aigua i la generació de residus orgànics a les ciutats i, en el procés, incloure en el currículum educatiu activitats com compostar i reutilitzar l'aigua de pluja. És un projecte que té un enfoc una mica diferent perquè fem servir la ciència ciutadana i l'aprenentatge basat en reptes. De la mateixa manera que fem servir les taules de multiplicar i les fem servir tota la vida, l'objectiu és que incloem això i de la mateixa manera que aprenem a sumar, aprenem a compostar. CCSB30 ha involucrat 3 escoles i 3 instituts de Cerdanyola del Vallès. El que hem fet és treballar amb les escoles de manera que portéssim la ciència ciutadana una mica més enllà i volíem que sigui un projecte que de veritat canviï la vida dels centres educatius i per extensió de les ciutats. La idea és que puguem donar-li la informació als ajuntaments i que podem nosaltres col·laborar i ajudar en la definició de propostes de com millorar la vida a les ciutats. El projecte s'ha centrat en pilots educatius sobre aigua i sobre compostatge. Per abordar-los, l'equip ha impartit un curs sobre sostenibilitat y ciència ciutadana adreçat al profesorat. La parte de la formación ha consistido en, primero, unos vídeos cortitos que llamamos píldoras científicas, formación tanto más técnica o científica como de ciencia ciudadana, y también en un curso de formación reconocido que también ha tenido como también esas dos partes. Hem demanat als participants que creessin ells mateixos propostes de situacions d'aprenentatge que poguessin implementar als seus centres educatius en el futur. Ha sigut molt interessant perquè al final han col·laborat en grups, entre ells, amb diferents centres, per poder crear aquestes situacions d'aprenentatge i potser esperem que les puguin implementar properament. D'aquesta manera, la cocreació ha vertebrat CCSB30 ja des del disseny dels pilots i la formació, però també en els espais facilitats per fomentar la discussió entre diferents agents, com els hubs. Ha sido sobre todo tener como un espacio, un foro en el que compartir las experiencias del proyecto y ver cómo mejorar y cómo seguir adelante. Els alumnes han vist que tot allò que treballem de l'aigua té un impacte en el seu dia a dia, en la seva vida, a les seves cases, en la vida de l'institut, i per tant han pogut treballar sobre coses molt concretes, molt aterrades. En general, els alumnes de secundària de sobte li veuen un propòsit. Ens ha donat oportunitat de fer coses molt interessants amb els infants. Penso que s'hi han implicat molt, que han tingut una part de responsabilitat molt gran. Primer ho entomaven com un projecte que els hi proposàvem, però després se l'han fet seu i les reflexions que han fet en acabar el projecte són superinteressants. Amb una durada de 2 anys, CCSB30 ha comptat amb el finançament de l'Ajuntament de Cerdanyola, l'Associació Àmbit B30, la Universitat Autònoma de Barcelona i la Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología del Ministerio de Ciencia, Innovación y Universidades. Em sembla que ha sigut molt interessant poder incorporar dins del projecte com a membre del consorci del projecte a l'Ajuntament de Cerdanyola i a l'associació Àmbit B30, perquè això ha fet que tota la implementació hagi tingut un impacte molt més gran que si no hagi sigut així i hagués vingut només directament de la universitat. Des del punt de vista de l'aprofitament d'aquesta experiència a lo que és la ciutat, de fet és directe, perquè estem treballant les mateixes problemàtiques que el treball aquest, i donarà coneixement a qui d'aquí 10 anys seran els que hauran de començar a governar aquesta ciutat
i tots els recursos, o sigui que molt bé. Aquests projectes han de tenir un pes central en l'activitat de l'àmbit de la B30. En primer lloc, perquè tracten de temes estratègics, no? Com la innovació social o també la sostenibilitat, però també per la manera en el que ho fan, no? Que és aquesta conjunció, aquest treball conjunt entre el món científic, el món educatiu i també el món institucional. La universitat té molt clar que ha de seguir augmentant l'impacte amb la societat i que la col·laboració amb els actors de fora de la universitat són clau per això i, per tant, a part de fomentar la ciència ciutadana en col·laboració amb ells, doncs també estem identificant els reptes que els diferents actors del territori tenen perquè la universitat pugui donar resposta amb ells.